Arrenquem les sessions d'aquesta tarda de la Catosfera. Saludem també la gent que ens està seguint via streaming. Arrenquem amb la primera de les tres taules previstes. La primera la volem dedicar al turisme. Com en tants altres sectors, internet ha revolucionat el món del turisme. Anar a una agència i demanar que se't munti un viatge, doncs generalment ja ha passat a la història per bona part dels usuaris. Ara és l'usuari qui decideix amb qui vol volar, on vol dormir, es fa la ruta a mida, el viatger té ara més control que mai sobre el seu viatge. Per parlar de turisme 2.0, d'internet i d'empoderament de l'usuari, hem convidat el Joan Ribas, que és CEO de GNA Serveis Telemàtics, una empresa d'assessorament i màrqueting online, i president de l'Aintec, que és l'Associació d'Empreses de Noves Tecnologies de Girona, i també l'Adam Barnes, que és analista web a Vueling. El Joan volem que ens faci un retrat general, quins canvis ha provocat internet en aquest àmbit, si l'usuari ha pres el control dels seus viatges, la informació, si ha socialitzat el món del turisme i si és més fàcil i més barat viatjar amb internet. Endavant. Molt bé. Bé, bona tarda. No sé si està molt fort. Llegeixo de la web de la Catosfera que internet està seguint una de les principals estructures d'estat i apostar-hi és un dels nostres punts forts. Jo no puc estar-hi més d'acord. La xarxa és un element bàsic per construir país i el turisme a Catalunya representa en aquests moments aproximadament el 15% del PIB, del PIB de tot Catalunya, i en comarques de Catalunya supera més del 20%. Per exemple, la nostra província de Girona, Alt Empordà, Baix Empordà, Cerdanya o la Selva, aquesta xifra augmenta fins al 21, 22, 23%. Per tant, tenir present el binomi de tecnologia i turisme i utilitzar-ho bé és bàsic per tenir un país sa en aquest àmbit. Jo centraré, parlar de turisme podríem estar-hi 3-4 dies i tinc 20 minuts, per tant miraré de centrar-ho en un concepte, en un únic concepte que crec que és la gran assignatura pendent. Ho faré perquè, a més, tinguent l'Adam que ens parlarà després de l'experiència d'usuari amb Vueling, ens farà una pinzellada molt clara de com actua l'usuari, el turista 2.0, la xarxa. Jo em vull centrar en el que crec que és un aspecte bàsic que estem deixant de banda i que està generant grans pèrdues permanents al nostre país. I que no és altre que el format en què comercialitzem el producte turístic, tant sigui d'allotjament com activitats o com d'altres addicionals que n'hi ha. Com el venem? A qui ho venem? Quin és l'escenari actual? Quin és l'escenari que estem dibuixant a nivell de futur? Estem optimitzant la rendibilitat del nostre producte a la xarxa? Quants diners estem perdent en aquests moments a la xarxa? Si us sembla, gràcies, Adam. Ho obriré amb una pregunta que és clau, que és el turista 2.0 realment decideix? Perdoneu, El turista 2.0 exactament no decideix exactament el que fa la xarxa ni quin turisme contracta la xarxa. El que fa el turista 2.0 el que fa és triar entre allò que li estem oferint. Ell no decideix què farà en realitat. Busca la xarxa i tria de tot allò que la xarxa hi ha disponible. Però, per tant, ell no està decidint en realitat què és el que vol fer. El model de turista, en realitat, ha variat, ara en parlàvem, ha variat poc de fa 20 anys. Sí que hi ha una fase, la 5.0, la fase 5, d'un procés de contractació d'hotels, de turisme, que s'ha potenciat molt. Però el model amb què actua un turista a la xarxa és aquest. Primer, fa la fase de dreaming, pensar on vol anar, què és el que li faria il·lusió, on li faria il·lusió viatjar. Una segona fase, que és la de planificar aquell viatge. Una tercera fase, que és la de booking, la de contractar aquell viatge a la xarxa. Una quarta fase, que és la del feeling, sentir l'experiència del viatge que ha contractat i que ha planificat. I l'última, que és probablement la que està experimentant més revolució en aquests moments, és la de compartir l'experiència d'aquell viatge que ha fet. Jo em centraré en la tercera, en la segona i la tercera, planificar i contractar a la xarxa aquest viatge. Perquè està clar que si coneixem una mica el turista i sabem què està buscant a la xarxa, li crearem un producte ad hoc. Intentarem tenir un producte que s'ajusti a allò que el turista està demandant. Ens centrarem potser en els nous models
de turisme, doncs, famílies monoparentals, famílies o persones que es belluguen amb el seu animal de companyia, les tietes que viatgen amb els seus nebots, que és un altre segment de mercat interessant, el turista halal, no? El turista musulmà que comença a moure's i que és també un segment important de mercat. Això ja ho farem i ja crearem un producte a mida per a aquest tipus de client. Però un cop el tenim fet, un cop l'hem definit, com el venem? Com el venem, on el venem i què ens costarà vendre'l? Quan ens fem aquestes preguntes és quan comença el caos. Aquí és on tenim el, on la tenim liada. Per què? Perquè de sobte ens surten conceptes com metacercadors, microsegmentació, mailing, news, paritat de preus, el solomo, socialització, localització, mobilitat, big data, cloud, intel·ligència de negoci. Qui em diu que si jo em carrego el solomo, l'estratègia de socialització, localització i mobilitat, no m'estic carregant un 5% dels resultats de la compta d'explotació? O qui em diu que si em carrego el SEM, allà, ups, aquell, les accions de campanyes AdWords, no m'estic carregant un 25% de les ventes que estic generant? O qui no m'assegura que si em carrego, en fi, masses preguntes que no puc respondre amb un resultat de dir, bueno, què faig? No? Estic absolutament en un entorn caòtic que no sé com entomar, no sé com analitzar. L'única forma de resoldre aquest caos, no?, de tractament de tots els players que hi ha al mercat del turisme a la xarxa, és posar ordre. És l'única cosa que podem fer, agafar tots els elements i mirar d'ordenar-los d'una forma o una altra. Ordenar-los perquè l'estratègia que definim a la xarxa sigui efectiva, perquè tinguem una base sòlida, perquè puguem atacar en moments concrets amb els canals òptims, perquè puguem anticipar en aquell client alemany quan toca. Un turista, per exemple, un turista espanyol anticipa pel mes d'agost una mitjana d'uns 40 dies, 40 dies, 47 dies per hotels, amb un destí vacacional. Un alemany anticipa 87 dies. Si jo defineixo unes accions a AdWords, per exemple, per buscar el mercat alemany i faig les accions amb 40 dies d'antelació, no em pescaré ni un. Però és que si ho faig amb 80 dies pel mercat espanyol, tampoc em pescaré ni un. I els italians poden són 60 dies, i els francesos poden són 95. Hauré d'ajustar i microsegmentar cada campanya a cada client que tinc. Però és que potser les news el francès les vol rebre 3 dies abans. És a dir, per cada mercat hi haurà un canal diferent que em serà més òptim. Per tant, he d'agafar els elements que juguen en aquest territori, en aquest terreny de joc, i ordenar-los per crear una estratègia clara. I això ho he de fer en base a dos conceptes molt clars. Un és el cost d'adquisició de client i l'altre és el cicle de vida de client. És a dir, què em costa un client portar-lo a l'hotel i aquell client que he trobat, quant temps em durarà i quant temps em consumirà. Cost d'adquisició de client és una fórmula molt senzilla. Cost total de les ventes del Departament de Vendes i Màrqueting per aconseguir un client, dividit pel nombre de clients que he aconseguit. Si em gasto 1.000 euros i porto 10 clients, em costa 100 euros cada client. Són faves comptades. Aquest és el criteri de cost d'adquisició del client. El cicle de vida del client és una mica més complex, però també respon a una fórmula que fa molts anys que funciona. És a dir, d'entrada tinc una part, la de l'esquerra, d'adquisició de client, que és el cost més alt que em representa a nivell de trobar-lo, fidelitzar-lo i aconseguir que em compri. Una fase del mig, que és la retenció d'aquell client, que té un cost menor, jo no hauré d'aplicar tècniques diferents per mantenir-lo, com eines de CRM, doncs treballar el client per fidelitzar-lo, i una fase última, que és la de reactivació d'aquest client quan ja el tinc una mica desgastat. Aquest mateix cicle, amb aquest gràfic el podem veure molt clar, no? Adquisició, tenim allà els costos, aquests són els costos d'adquisició, i això, les fases, no? El que em costa més és aconseguir-lo, però a mida que vaig avançant en el cicle de vida del client, aquest cost és menor i els ingressos que em genera són més alts. Sí? Si combino aquests dos elements, cost d'adquisició del client i cicle de vida del client, sabré exactament on em surt més rendible invertir en la meva campanya de comunicació i com optimitzar els recursos que tinc disponibles per generar més vendes. Què vol dir això? Posem un exemple clar. Per exemple, això és una anàlisi d'una cadena d'hotels concreta que podem tenir nosaltres. El SEO, el posicionament orgànic a la xarxa,
em genera el 22% de les visites, per tant, 6.600 visites. El cost que em representa a mi tenir una empresa que em manté el SEO fa que el cost per clic en el SEO em costi 20 cèntims. Sí? El cost total d'aquests usuaris són 1.320 euros. Aquest és el cost que em representa portar tràfic orgànic cap a la meva web. D'aquests em converteixen un 1%. Per tant, dels 1.320 usuaris, perdó, dels 6.600 usuaris em converteixen un 1%, per tant tinc 66 vendes. A una mitjana de 1.000 euros la venda, 66.000 euros de venda. No pago comissions a ningú, cost total 1.320 euros. Sí? Cost d'adquisició de client, 20 euros. Amb el SEM, em aporta un 33% de les visites, amb un cost per clic de 2 euros al clic. És veritat que té una conversió més alta, un 40%. Em genera 138 vendes, amb un total de vendes de 138.000 euros i amb un cost de 19.800 euros. I així ho faig amb tots els canals que estic treballant. Fixeu-vos que, bueno, aquí tinc les OTAs, Booking, Expedia, tots els canals que m'estan venent, 15% de les visites, nombre de visites, quines són les comissions que em genera, 15% de mitjana, cost total i cost d'adquisició del client. Fixeu-vos que el cost, per exemple, més rendible de totes les accions de màrqueting que es poden fer en aquests moments és les news que podem fer els clients de base instal·lada. Aquests clients que ja tenim, ens costa 4 euros adquirir un client. Perquè ja el tenim, perquè hem comprat una base de dades molt qualificada, però ens costa només un 4%. Si aquí afegim, bueno, si faig aquest dibuix de canals, jo ja puc començar a prioritzar amb què treballaré. Perquè potser, escolta'm, l'app que tenia prevista que em podia costar X, poder veig que no m'aporta vendes i l'aparco fins d'aquí 3 anys, quan tot el tema de treballar el client en destí estigui més avançat. Això ho aparco. I en canvi, aquells dies, no estic dient que ho feu, si teniu pensat fer una app, però l'aparto de moment. Tota l'estratègia de socialització, localització i mobilitat, escolta'm, potser encara em va gran, l'aparto per més endavant. Però em centro en la web pròpia, que és el que més em genera, amb SEO, SEM, mailing, en fi, vaig creant el meu escenari òptim per treballar amb els canals que més m'aporten. Sí? Clar, fixeu-vos, per exemple, un altre element que ens afecta pel tema del cicle de vida del client. Les ventes que venen dels canals com Booking, Expedia i demés, aquell client només em repeteix més d'una vegada el 5% dels clients. O sigui, el 95% només em fa una reserva i un 5% tornarà a fer-ne una altra. En canvi, els clients que em venen per la web directa, un 15% repetiran. Vol dir que 3 vegades més dels clients que aconsegueixo per venda directa em repeteixen. Encara hi ha una dada més important, també. Les ventes per aquests canals, per aquestes altres, són sempre d'imports inferiors, després ho veurem. Per tant, ja només amb aquests elements veiem que l'esforç d'aconseguir un client directe és molt més important, el benefici que en traiem és molt més important que delegar a altres companyies que ens aportin clients. Bueno, si aquí afegeixo el cicle de vida del client, no em vull allargar amb aquest quadre perquè és una mica més complex, però si aquí incorporem el cicle de vida del client i calculo el benefici mig que m'aportarà, és a dir, per exemple, d'aquestes visites totals amb valor de compra de 1.000 euros, com que em costava 20 euros portar-lo, tinc un benefici mig de 980 euros. El de les OTAs, que de mitjana em compren per 750 i em costava 129 euros portar-lo, tinc un benefici inicial de 621. Si això hi aplico també el cicle de vida diferent, perquè uns em repeteixen i uns no, m'adono que el cost real d'adquisició d'aquest client se me'n va aquí. Sí? Per tant, amb tots aquests elements que jo he pogut analitzar i que són dades que jo tinc, perquè jo les tinc. Jo si faig una mica d'anàlisi del meu log de visites, quan faig campanyes a AdWords ho integro amb Analytics, quan faig campanyes de news, faig el tracking de les news que em diuen quantes he vengut, si tinc els imports, tot això ho tinc, hi ha dades per analitzar, tot això ho teniu tots els que sigueu empresaris del sector turístic. Si faig això i m'ho ordeno, puc posar totes les fonts d'aquesta manera i una per una veure quantes visites m'han generat, quin és el total de vendes, quin és el cost total que tinc i quin és el benefici abans d'impostos que em genera. Sí? Si jo no tinc coneixement d'aquestes dades o no faig l'esforç de comprendre-les i treballar-les, em podria situar en un escenari com aquest, l'escenari 1, on
Les visites totals són un 10% que venen de l'orgànic, perquè no he invertit en orgànic, perquè penso que això és un procés natural que no cal treballar. Inverteixo, em sembla, un 20%, que ja és un import prou alt, de 12.000 euros anuals, perquè bueno, m'han dit que si posa hotel i Cadaqués em vindran moltes visites per allà, però el 60%, com que ja me'l ven un d'aquests canals, ja m'està bé. Ja m'està bé perquè, escolta, em porta clients, jo no faig res, em van arribant i, escolta, em comissiona un 17%, és molt alt, però ja m'està bé. Si actuo d'aquesta manera, el resultat final és que el cost de la campanya em costa 42.000 euros i el total, beneficis abans d'impostos i de més, són 280.300 euros. Un altre escenari diferent, aquest, radicalment diferent, bueno, vaig a treballar amb una empresa, el CEO de l'hotel. Aneu a aconseguir un 22% de tràfic, que és del més normal del món, eh? no és una xifra exagerada. Vaig a gastar-me no 12.000, sinó 19.000 amb SEM. Miro de reduir els canals que m'estan comissionant a un 17% en el millor dels casos, o un 20% o un 25% en alguns, i miro de baixar-lo del 60% al 15%. Què ho puc fer? I no de cop, no cal que em carregui tots els clients que em porta, però ho faig esglaonadament. Escolta'm, si tenia un 60% aquest any, l'any següent, doncs n'hi dono un 50 i aquell 10% ja me'l quedo jo per venda directa. I al cap de 4 anys potser estaré jugant amb una balança de 15% i 50%. Si vaig aplicant els esforços en aquells canals que més em generen, el que aconseguiré és que el cost em baixi i que el resultat inicial m'augmenti molt substancialment. Tant com, he fet dos escenaris molt realistes, tant com un 39,61%. Això apliquem ara a nivell de país. Fem un... No sé com vaig de temps, però ja estic a punt d'acabar, Isaac. Fem-ho a nivell de país. El sector turístic, 15% del PIB, només d'allotjament, 15% del PIB de Catalunya, amb allotjament factura 3.400 milions d'euros anuals. El percentatge de venda online en aquests moments, el que es ven d'aquest allotjament és un 54%. Per tant, hi ha 1.836 milions d'euros que es venen online del que és allotjament turístic de Catalunya. Però és que hi ha un operador, que probablement ja sabeu quin és, que ven el 52% d'aquest total que es ven online. El 52%. Per tant, està venent 954 milions d'euros. Això són xifres aproximades, però no hi ha massa diferència del que és en realitat. Està venent 954 milions d'euros online. I d'això comissiona a una mitjana del 17%. I això ens dona 162 milions d'euros que s'entreguen a un operador no llançats, perquè escolta, al final són clients que arriben i ell fa la feina per aconseguir-los, és ben veritat, però en molts dels casos s'entreguen perquè no s'ha fet la feina d'aprendre, de tenir el coneixement, de formar-se en estratègies reals que són complexes però que es poden aprendre perfectament. Aquests 162 milions són un 4,8% del total del sector i un 8,8% del total online. Jo només faig la reflexió d'imagineu-vos que aquests 162 milions que es paguen de comissions només en un sol canal, per tant, podem plantejar els 200 milions anuals amb comissions de canals, imagineu-vos que això s'apliqués reinvertint-se amb el propi sector tecnològic, amb empreses que estan treballant amb l'estratègia online, amb dissenyadors que hagin de fer els continguts, amb community managers que hagin de gestionar les xarxes socials. Imagineu-vos què significaria fer un tomb en aquesta situació i que part d'aquests diners s'invertissin en la tecnologia i en el sector tecnològic del territori per tal d'aconseguir que una part d'aquests 162 milions o 200 milions anessin a la venda directa dels propis establiments. Aquí estic comptant només allotjament. Si afegim aquí restauració i activitats, que amb activitats ja venen un percentatge a la xarxa i els restaurants ho faran a curt termini, us en dareu compte que les xifres són descomunals i que realment s'ha de readreçar el rumb de com van les coses, perquè abandonar el mercat abans de qui no sabem què en farà pot ser complicat. Ara és un 17%, potser d'aquí 3 anys pot ser un 25%. Per tant, s'ha de prendre el control,
amb eines d'intel·ligència de negoci, treballar el Big Data, treballar les dades pròpies i analitzar en tot moment, escolta'm, com em van les vendes, com em van els mercats, com anticipo, quina reputació tinc, què fa la meva competència a nivell de preu, on m'he de situar, quin producte menys... Hem de treballar tota l'estratègia personal a través de les dades. Vaig ràpid perquè em sembla que m'estic passant de temps. Conclusions. Hem de conèixer el sector i hem d'aplicar l'estratègia de vendes adequada. Només d'aquesta manera tindrem resultats òptims amb la nostra estratègia. Hem de donar valor i prioritzar els actors que intervenen en la comercialització. Anem a veure quins actors hi ha, ordenem-los, prioritzem-los per rendibilitats. Hem de conèixer el cost d'adquisició del client i el cicle de vida del client per poder invertir en aquests canals més rendibles. Hem d'utilitzar eines d'anàlisi de les dades per prendre decisions correctament. I hem de fer una òptima distribució del pressupost de màrqueting per augmentar els beneficis. I a nivell de resposta del que era el títol de la taula, l'empoderament de l'usuari el percep qui no domina el terreny de joc. És a dir, qui no sap què està passant a la xarxa té la sensació que el turista el domina. Però en realitat, si fem un esforç de conèixer tot el que està passant, serem nosaltres qui sabrem que podem dominar una mica aquest usuari i acostar-nos-hi i treballar amb ell el que és la nostra estratègia. Bé, no sé si m'he passat molt, Isaac, però ja estic. Gràcies. Em sembla que em ve. I canviada. Sí, ja està. Aquí baix no em sembla. Exacte. Bueno, bona tarda. Em dic... Soc Adam Barnes, treballo per Welling, tot i allò que diu la meva presència a l'internet, en realitat soc el que diuen el product owner de la web, que es vol dir que em responsabilitza de tot el que és Welling.com dins l'empresa, que seria la meitat de les ventes del nostre negoci. Abans de començar, bueno, una breu introducció de qui soc. Em dic Adam, soc britànic de tota la vida, vaig néixer a Anglaterra i fa ara farà 10 anys vaig aterrar a Olot, a Girona. Estudiava idiomes i per millorar el meu castellà em van enviar des de la universitat a Olot. Olot és molt maco, però la gent d'allà, tot i que no vaig tenir cap problema en cap dia de l'any en parlar castellà, també em dono compte després d'uns quants mesos que en sé de català. Torno a Anglaterra per acabar els meus estudis i un cop aquí, després de 2 anys allà, torno aquí, ara farà 8 anys, i acabo a Welling. Molta sort vaig tenir per entrar a treballar a Welling i avui dia ja, com he dit, que sóc el product owner de la web. Llavors, quan vaig començar a pensar com tractar aquest tema de l'empoderament de l'usuari a dins del turisme, em va fer pensar en una idea desenvolupada per Clayton Christensen, que surt en aquests dos llibres, que es tracta de la innovació disruptiva. I parla al llarg dels dos llibres sobre aquesta idea de dos models, un model integrat i un model modular, i que les noves tecnologies i noves desenvolupaments permeten que noves empreses venen a través d'innovació se'n van amb gran part del mercat. A través d'innovació que l'empresa integrada de tota la vida no es pot permetre dedicar-s'hi massa temps o ni tan sols ho veu, i llavors canvia la situació, el client final decideix que la proposta del nou client, de la nova empresa que està a base d'innovació és millor, i se'n va i se queda aquesta nova empresa en gran part del mercat. Si tractem això amb turisme, fa 15-20 anys, això podia ser jo, vaig anar amb els meus pares a l'agència de viatge de tota la vida.
et feien esperar 30 minuts, hi havia molta gent dissabte a la tarda i anàvem a reservar unes vacances per anar a Orlando, a Disney. Hi havia totes les revistes, hi havia una dona, un home allà darrere d'un portàtil i tu deien, bueno, hi ha aquests vols, hi ha aquest hotel, hi ha... Això seria més aviat un sistema integrat, diguem. Però llavors la gent es va donar compte que es podia fer innovació. EasyJet és un exemple molt clar, que ara farà 15 o 20 anys que va començar a volar des de Londres i ara és de les aerolínies més grans de tota Europa. Notareu que al principi no posava easyjet.com, hi havia una línia de telèfon, i allà baix posa truca directa des de Regne Unit. La seva innovació era que podies trucar i reservar un vol directe amb l'aerolínia, no havies d'anar a l'agència de viatges. Fins que un dia hi havia una agència creativa amb els amos d'EasyJet i van dir, per què no ho feu servir a l'internet per vendre bitllets? I l'amo d'EasyJet va dir, què vos diem això, seran quatre friquis? Però dos dels seus directors li van convèncer per posar una pàgina a internet. I després de 6 mesos se don compte que està venguent molt més que per telèfon i decideixen obrir el camí cap a la venda per internet. Clar, van tenir la sort que tot això es va néixer al mateix moment que anava creixent l'era de l'internet, diguem-ne, aquesta connexió entre països i entre persones que fa que aquest portàtil que tenia la persona de l'agència de viatges, ara el tenia la persona a casa a través del seu portàtil, el seu ordenador de sobre taula. Però més aviat d'això era l'augment del browser. No sé si alguns de vosaltres fèieu servir l'internet fa 20 anys, el Netscape, els primers browsers, que era això, és una cosa de molt de friquis, però el que això és una evolució que ha donat peu al creixement de negocis com és el nostre Welling. Perquè nosaltres al final no estem innovant en tecnologia, estem treballant amb l'ecosistema que surt, que creix a base d'aquests canvis tecnològics que van sortint al mercat. I tot aquest ecosistema ha donat peu al que es diu el turista 2.0, com parlem avui. I una cosa important és que el poder de l'internet, i ho hem vist a tot arreu, llibres, amb Amazon, taronges, el mejornaranja.com, la compra setmanal, videojocs, música, l'internet té aquest poder de treure de les persones que no porten gaire valor entre el client final i el productor. En el nostre cas, o en el cas de les aerolínies, estàs parlant de que no cal anar a una agència de viatges per fer una reserva, sinó a través d'internet treuen aquest punt d'entremig i tens la possibilitat de connectar el client final amb el productor i tots dos se'ls surtin guanyant. El que no surt guanyant, evidentment, és la persona d'entremig. Llavors, ja s'ha desfet aquesta idea del turisme integrat, de que havies d'anar a una agència de viatges i t'ho donaven els vols i els hotels i el paquet. Hi havia el naixement del que es podia dir el turista modular, que reservava tot ell, aquí l'hotel, aquí els vols, l'hotel amb l'antelació que vulgui, amb els vols amb l'antelació que vulgui, la companyia, combinar tot mena de coses. Pels que coneixeu Welling, i donc per, suposo que tothom el coneix, però bueno, el Welling va sortir a Barcelona amb aquests núvols animats que anaven parlant uns spanglish i es va fer una marca molt forta a base d'això. Però era símbol d'una nova època, una nova era de client, de poder tenir una empresa que tingui contacte directe amb el client final. I aquest client, avui dia, gràcies a totes aquestes innovacions, l'era dels browsers i tot això, és un client que té una abundància d'informació.
tu pots anar a buscar preus per tot arreu, Google Flights, SEM, tot mena de llocs. HipMonk és el que diu el mètode cercador americà. I no només et posa els preus i l'hora de sortida, sinó que tenen un algoritme que et donen una idea de quanta agonia hi ha amb la compra d'aquest vol. Perquè estan comparant quan hauries de pagar, l'hora de deus d'aixecar per anar a l'aeroport, si has de parar a Barcelona o a Roma per fer una connexió, que tot això és una informació que abans no existia i que ha permet que el client té una abundància d'informació amb què prendre les decisions. Llavors, aquesta agència de viatges presencial almenys ja no és tan rellevant. Anar-hi allà no suposa cap benefici pel client. De fet, la majoria de molts clients prefereixen organitzar-s'ho ell mateix que no pas tenir una persona d'entremig. I aquesta idea de ara, bueno, qui té el control ara sobre, és el propi client sobre el viatge o el turisme que vol ell. I aquí potser un punt important per destacar és que l'internet el que fa és permet trobar demanda d'allà on sigui. Nosaltres, com a aerolínia, el màrqueting digital que fem, i és una cosa que ha parlat molt Joan, és trobar la demanda d'allà on sigui i portar la venda per tu. La feina de generació de demanda no existeix tant, sinó és trobar la demanda i permet connectar-te amb el client i si tu estàs disposat a fer les coses bé o pagar una mica més o adoptar una estratègia una mica diferent, pots endur-te el client, però és una qüestió de quota de mercat, és una lluita per quota. I ja, el moment Welling, ja, tot això dona peu a que existeix una empresa com a Welling, que avui dia són més de 100 avions, la base és a Barcelona, va néixer a Barcelona, va crescut a Barcelona, hi ha més de 150 destinacions des de Barcelona, crec que avui dia, que seria quasi segur l'aeroport amb més vols directes de destinacions a curt radi a Europa. Més de 100 avions, com he dit, 350 rutes, milions de passagers cada any. Però la cosa no parava allà. Fa dos anys, tres anys, el 2012, hi havia l'emergència del mòbil. I això és realment el repte que estem tractant nosaltres avui dia. Aquí es veu un gràfic, a la dreta, a baix, a la dreta, es veu les ventes de dispositius Android i iOS els últims 3 anys abans del 2012. I al 2012 ja es venien més dispositius d'Android i iOS que no pas portàtils. Ja les ventes de mòbils en general ja estaven molt per sobre, però tot aquest ecosistema que parlem abans entorn al browser i el portàtil ja no té tant de sentit perquè hem afegit un altre, que és el mòbil. I això dona peu a aquesta idea de que la nova tecnologia en els negocis remodela la manera de fer els negocis. És a dir, quan amb l'emergència del mòbil, totes les empreses es posen a fer com puc fer el que feia abans amb el portàtil, però amb el mòbil. Es posen a fer tot això. Però les propietats del propi mòbil i l'innovació a base d'aquest nou canal fa que l'empresa s'ha de pensar una altra manera de fer noves coses, perquè les eines generen nova demanda, noves maneres de fer les coses. He parlat del creixement de mòbil, avui dia poder el 25% de les visites al nostre web entren per el canal mòbil. D'aquí dos anys, poder és el 50%, poder arriba a ser més de la meitat. Però no és el fet que visiten, això és un dispositiu d'una altra presentació que he donat en anglès, però és cada línia és la divisió de les visites en funció de l'hora del dia. I quan analitzem les dades,
donant compte que aviat al matí, al llit, al tren, al bus, la gent té més propensitat de fer servir el mòbil. Arriba a la feina, mig matí, cap a l'hora de dinar, ja no té gaire interès en treballar i va a Welling.com aviam on pot anar a viatjar aquesta Setmana Santa. I per últim, els tablets. A l'última hora del dia, sobre el sofà, tot i que el portàtil està a 3 metres, per què agafo el portàtil si el tinc el tablet aquí? És a dir, bueno, jo diguem, ja veu, mobile for breakfast, desktop for lunch i tablet for dinner. Una idea de que no simplement existeixen nous canals, sinó que hi ha altres que et fan canviar la manera de plantejar el negoci en funció de les hores del dia. I només això, això són fotos de gent que s'ha fet dins dels nostres avions per demostrar quant d'espai hi ha. I els dos són de Wellings, és de TripAdvisor això. I és un repte que tenim nosaltres per incorporar aquesta informació perquè és existent. Fa 5 anys això no existia, ningú traia el macrocàmera o el portàtil per fer un foto de quant espai quedava davant de l'assient de davant. Però amb el mòbil tothom ho està fent, foto a l'internet i ja aquesta informació ja existeix. Llavors estem parlant d'un altre ecosistema, de que hem d'aprofitar les noves tecnologies, noves idees, per donar una millor resposta, un millor servei al client. I és això, una mica del que parlàvem amb les hores del dia, la plataforma no importa. Pel client, i això amb una empresa low cost és molt important. Si tu tens els costos baixos, la innovació és una cosa que et permet intentar arribar a quants més clients possibles. Si tu tens un fons il·limitat per gastar en màrqueting, és molt fàcil invertir en tot mena de coses, però nosaltres el cost en màrqueting que tenim no és gaire alt ni molt menys limitat. I fer temes d'innovació permeten arribar a nous clients o als clients quan ells vulguin a tot arreu, en tots els dispositius. Però és que ni tampoc estan definides totes les plataformes. Tornem un altre cop a aquesta idea de la innovació disruptiva, de que la plataforma no importa i que les noves eines remodelen la manera de fer el negoci. Això és un plantejament nostre per sortir amb l'Apple Watch quan surti d'aquí no gaire. És una primera proposta i és de les primeres idees, però no sabem on arribarà. I fem servir aquesta paraula, bueno, m'agrada molt, és una paraula anglès, evident, ubiquitous. He posat ubic, no més per mi, que no per vosaltres, en català. Que és aquesta propensitat d'estar tot arreu, en cada moment, sense que sembla que hi hagi gaire diferència. El client, la nostra experiència amb el client és que ha de ser així. Tu agafes el mòbil al dematí, el portàtil al migdia i el tablet al vespre i has de poder trobar les mateixes coses del mateix format i que es pugui entendre en cada moment. El client li dona igual, és una exigència per part seu. Bueno, parlant una mica de punts de trobada, en el centre tens un client que salta entre plataformes, li dona igual el moment del dia, l'exigència que té és que vol trobar a Welling. Si tu no hi ets, trobarà un altre, perquè sempre hi haurà competència. Gastem molt de diners en motors de cerca, de Google, Yahoo, SEO, SEM, totes aquestes coses. Com deia abans, estem parlant de l'internet és excel·lent a poder ajudar l'empresa a trobar la demanda. Els motors de cerca és exactament això. Algú ve, busca. Tu treballes per sortir i presentar el teu producte en el moment que una persona està dient jo vull veure això. E-mails, una extensió dels e-mails, les notificacions push a través de les apps natives, l'app d'iOS o Android, que tu puguis fer arribar un missatge tipus SMS a través d'aquesta app. És una nova manera de comunicar amb el client, però un altre cop, tots els productes
en totes les plataformes en qualsevol moment del dia. Això és un dispositiu del plantejament estratègic tàctic d'aquest any per nosaltres, per mòbil. És d'un company de la feina que s'encarrega del mòbil, però han identificat 10 punts amb el cicle de vida d'un client i cada un relacionat amb la seva interacció amb el canal mòbil. Tornant a parlar d'aquesta idea de les eines modelen els nous negocis, 7 d'aquests 10 més o menys tenen coberts, més o menys. Són coses que des del principi era molt evident, buscar i comprar un vol, fer el check-in, coses bastant simples, però solucionar problemes, si gestió d'incidències. Si el vol va tard, arribarà tard, perquè això, per desgràcia, amb una empresa amb tants parts mòbils, arriba a passar de vegades, tens una eina per fer arribar la informació superimportant al client en un moment crític. Que això abans no hi era. Vés a buscar les pantalles a l'aeroport i dirà 3 hores de retard i ja està. Aquí hi ha una possibilitat de que arriba tard d'un avió i hi ha una persona treballant des del central de Welling que posa un missatge molt específic per aquest vol, no pel client, sinó per aquest vol, explicant que ha hagut un problema amb el motor a Roma, s'ha parat una hora i hi haurà un retras d'una hora per un tema tècnic fins que arribi a l'avió. Tot això és molt millor des del punt de vista del client, perquè és una informació que li arriba, que no ha de fer res i no ha de parlar amb ningú. Treus aquest punt de fricció d'anar a buscar persones aquesta possible fricció que existeix pel client. Per nosaltres encara millor. Un, el client té la sensació que li donem informació quan més aviat possible, però per altre costat no té el cost. Si no has de pagar una persona estar allà a l'aeroport informant els clients el que passa, ja redueixes el cost del propi negoci. I un altre cop parla de rellotge. El que sabem és que sortirà el rellotge i tot el tema d'informació, d'alertes, de missatges, serà molt important. Però l'ecosistema que es creurà arreu d'aquest rellotge no sabem fins on arribarà i com canviarà un altre cop el negoci. No tenim ni idea. Tenim un plantejament pel pròxim any, com en vol, però anarem sortint a coses arreu d'aquest ecosistema nou que va creixent. Però tot això dona beneficis a totes dues parts. És a dir, nosaltres, és un benefici per nosaltres poder aportar més informació i més beneficis al client a través de l'internet i el mòbil. A la vegada, el client exigeix això. Per tant, tots dos sortim guanyant, nosaltres, perquè podem donar un millor servei, fins i tot a menys cost, i el client, perquè té una solució en les pròpies mans que sembla que s'ho està fent ell i és el moment, sense esperar ni res, els beneficis són bilaterals. I per acabar, al final no tenim més que adaptar i evolucionar. Totes aquestes noves tecnologies, la manera que va canviant el client, les exigències que té a base de creixement tecnològic i millores tecnològiques hi ha, no tenim més que adaptar-nos i evolucionar. És una cita de Charles Darwin, però molt abusada, però la idea és aquesta, el plantejament nostre és aquella de ens adaptem, innovar el màxim que puguem, el màxim possible per donar el millor servei pel client, que acaba això donant beneficis a nosaltres per guanyar calés. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens queden 10 minuts que els dedicarem a fer preguntes. Jo volia trencar el gel, fem-vos una pregunta als dos, lligat a l'impacte del mòbil. Quin creu que pot ser l'impacte de la geolocalització en el turisme en els propers anys?
el fet que tu vagis amb un mòbil i la màquina sàpiga on ets i l'oportunitat que significa això, no? Sí, comences. Vale. Des d'un punt de vista teòric, diria que és enorme, però portar tota la realitat és molt més difícil. Si tu tens una aplicació nativa i tu vols fer servir el que es diu el geofencing i el que el teu client és a París i tu estàs fent peticions al seu servei per gastar les seves dades cada 15 minuts i arriba el client a casa i resulta que ha gastat 15 euros amb dades en un mercat internacional sense saber que l'aplicació de Welling fos la causa d'això, això genera problemes i ens genera dubtes de com podem fer servir això. Des d'un punt de vista teòric, sí, claríssimament dona oportunitats per personalitzar coses, per facilitar, encara sigui una mica, facilitar més beneficis pel client, però quan es ha de dur a terme, diguem-ne, no resulta tan clar com es podria arribar a fer, des del meu punt de vista. Si sembla que el 50% dels turistes que viatgen ja es baixen una aplicació del destí on arriben. No? Hi ha aquest turista 2.0 més digitalitzat, necessita permanentment disposar del seu mòbil per verificar que allà on ha anat de viatge n'està aprofitant tot el que en pot treure i que a més té una comunitat que ho comparteix de forma en temps real, no? Everywhere, every time, no? En tot moment, allà on sigui, perquè allò que m'estigui passant a mi sigui la millor experiència que podria disposar en aquell espai. És veritat que hi ha un tema de cost, el tema de roaming, la nova legislació sobre roaming, sí. I costos, no? Hauria d'ajudar a que fes menys por consumir dades a l'estranger, però és veritat que ho parlàvem també al principi, hi ha gent que prefereix deixar-se la cartera abans que el seu smartphone a l'hora de viatjar, perquè sap que aquella és l'eina principal per garantir que la seva estada serà agradable. No? Compartir, les persones comparteixen continguts i coneixement i llocs perquè els representa un plaer compartir. No? Les xarxes socials, l'èxit de les xarxes socials són perquè és agradable per tothom compartir les coses com fa, no? Perquè bueno, pertany a un grup social, que és una mica la base d'aquest equilibri personal, no? Formar part de grups, no? Aleshores poder-ho compartir, per tant, evidentment l'èxit jo també considero que és garantit i imprescindible. Això. Molt bé, gràcies. Alguna pregunta a la sala? Allà davant. Hola, bona tarda. Bé, jo no soc del sector turístic, Vull dir, no tinc res a veure, però bueno, hi ha una cosa que sí que m'ha cridat una mica l'atenció amb el que comentàveu, i és quan parlàveu dels diferents canals i la dependència que hi ha bàsicament del que és el gran distribuïdor, com abans es podia dependre dels majoristes i que en el fons són els que mouen un mercat global, no? Quan estem parlant de petites, entenc jo que et referies més aviat companyies hoteleres o persones que poden tenir negocis com tenen a casa nostra i que no estem parlant de les grans companyies. Estem parlant més aviat de companyies petitones que sí. Poden tenir i que per tant més familiars, bueno, no? Petitones o cadenes d'hotels de fins a 30 o 40 hotels estan en situacions semblants. Però no són les grans macrocadenes internacionals, no, sinó que estem parlant una mica del model turístic que hi ha a casa nostra, no? Sí. I tot i això, la gran dependència que tenen d'aquests distribuïdors globals, com poden ser Booking o poden ser Expedia, qualsevol d'aquests. Llavors, la meva pregunta és, a part de que facin SEO, que facin SEM, que evidentment és una estratègia, tinc la sensació que tenen un límit, no? Que arriba un moment en què hauran de continuar utilitzant aquest... És molt difícil que es desprenguin d'aquest canal, sobretot a la cerca de client internacional. S'ha pensat, hi ha alguna iniciativa, diríem, més global que agrupi en un determinat moment, o a veure, ho penso molt més a nivell institucional, eh? Sí. Que en un determinat moment realment hi hagi un portal potent que promocioni això i que arrossegui una mica aquests entorns més petits, aquestes empreses més petites, que un cop les coneixen sí que el client pot buscar directament, no? El pot fidelitzar. Però realment la cerca inicial continuo veient molt complexa que es puguin desfer, no? d'aquestes empreses globals que són les que mouen realment el màrqueting a nivell internacional. Sí. Mira, efectivament,
pots contestar. Fa 20 anys que, i amb això sóc bastant crític, i amb jo les coses les dic pel seu nom, encara que trepitgi ulls de poll de la sala o de la gent que hi hagi amb streaming, fa 20 anys que s'hauria hagut de plantejar a nivell de l'administració com encarar aquesta estratègia. Fa 20 anys també que s'hauria hagut d'analitzar en fil per randa cada experiència que es produïa en aquest sentit, si tenia èxit o no, i si no el tenia, per què no l'havia tingut. Tenim experiències del territori com meolan.com, que va ser el gran fracàs del portal turístic del patronat de la Federació de Turisme del Territori, que amb una inversió d'aquell moment 350 milions de les antigues pessetes va implicar a molts empresaris turístics, que van perdre molts diners, amb un model de negoci que d'entrada ja estava fracassat i que s'havia avisat per part d'algunes empreses que es dedicaven a això. És a dir, no pots pretendre fer negoci amb el turisme sense comptar amb l'empresari turístic. No pots explotar la seva propietat i pensar-te que allò funcionarà. Tu has d'estar amb ella, has de fer una fórmula win-win, que és la que està funcionant a tot arreu i és l'única vàlida en aquests moments, perquè és la més democràtica, la més sensata i la més efectiva. No? Vam tenir una experiència molt dolorosa en aquest sentit a la província de Girona. Catalunya està fent un projecte que és el Portal de Turisme a Catalunya, que no sé si ho coneixeu, però hauria d'estar operatiu de fa molt temps. És a dir, l'única forma vàlida per treballar en aquests moments a Catalunya el tema del turisme és que es doni autonomia i coneixement a les empreses que tenen producte i que es faci un esforç tecnològic perquè totes les decisions tecnològiques que pren cada establiment, que tingui un motor de reserves de A, de B o de C, siguin tots comuns, que ara tecnològicament és molt simple, i que treballem la marca Catalunya de forma agrupada. Perquè el nostre mercat, la nostra competència no és el meu hotel de roses i el meu del costat. No, escolta, la meva competència és a Itàlia o són altres mercats turístics que m'estan fent la competència. L'única forma de fer això és fent-ho amb esforç i sobretot col·laborant amb el sector privat. Perquè qui realment es guanya les garrofes i qui realment treballa per fer més eficient cada euro que es gasta és el sector privat. I és qui pot treballar conjuntament més fàcilment amb l'administració per fer un model que sigui sostenible i vàlid. I això, malauradament, encara no passa. No sé si té respost, però sí. Alguna pregunta més? Bona tarda. Jo voldria saber, a nivell del sharing que comentàveu abans, de les experiències dels usuaris, si les empreses ho estan utilitzant per a millorar els serveis o de moment només estan escoltant. No, perquè abans comentaves, Josep, que potser la por és que l'usuari tingui el domini, no?, de la situació, però de fet, per exemple, en moltes ocasions jo decideixo triar un hotel o alguna atracció en funció del que els usuaris posen al TripAdvisor, per exemple, i m'agradaria saber com ho veieu, no?, la vostra opinió. Merci. La meva opinió, bueno, parlant d'aerolínies, l'aerolínia és, diguem-ne, és el mal de cap que tens entre sortir de casa i arribar a l'hotel. Estem en una posició bastant difícil perquè superar les expectatives del client és molt difícil perquè o vol estar a casa o vol estar a l'hotel. No crec que hi hagi gaires turistes del món mundial que surten a casa a agafar l'A320, l'Airbus A320 de Welling, de Barcelona, cap a Eivissa perquè li vols posar aquest avió, sinó perquè vol arribar un destí, un hotel o una experiència que va. En aquest sentit, nosaltres no és tan important fer servir això. Evidentment, en el sector d'hotels és molt diferent i l'importància, escoltant quan vaig a altres conferències o vas a altres llocs i escoltes hotels parlar, la referència d'altres clients i el que dona coses com Booking o TripAdvisor és molt important i és la manera de prendre de llocs, hotels, experiències, a llocs que no has anat mai i sense haver d'anar-hi a priori. Trobo molt i molt important i
per hotels especialment, hotels, restaurants, clau. Des del punt de vista de la línia, els comentaris que solen sortir són tots els negatius, perquè no, com he dit, ningú posa un avió perquè vol estar aquest avió, sinó per l'altre. El 92% dels usuaris que busquen hotels a la xarxa es fien en primera instància del que opinen els seus familiars directes i amics. El 70% dels usuaris de la xarxa es fien, abans que qualsevol altre missatge, d'opinions que no coneix, de gent que no coneix. Tenir una opinió a la xarxa important i revisar-la és imprescindible. En aquests moments, els hotels que amb una mateixa línia de servei, hotels de 4 estrelles d'una mateixa zona, els que tenen millor reputació online, poden augmentar el seu preu un 38%. És a dir, el que està primer en condició de reputació online de la seva competència pot augmentar el preu un 38%. El que s'està fent ara és combinar el que és el tema de preu i reputació online. Aquest gràfic d'aquí, per exemple, que és una eina d'intel·ligència de negoci, et marca... Ui, va, perdoneu, això. Aquest d'aquí, eh? Això marca, per exemple, la reputació online, aquí, aquests valors d'aquí, és reputació online, 5, 5,5, 6, 7, 7,5, 8, 8,5, i això, el preu a què estem venent un producte. La combinació entre els dos et dona el que nosaltres li hem dit a GNA, el CMC, el cost màxim de comercialització a internet. És a dir, respecte a la meva competència i en funció de la reputació que jo tinc, em marco un tope de preu. Perquè si jo tinc una reputació de 7 i la meva competència té un 8, jo venc a 100 i ell ven a 90, ell ho vendrà tot. Per tant, respondre i tenir present la nostra reputació online s'ha de fer de forma permanent. El 95% dels clients repetiran si una queixa en el teu hotel ha estat resposta de forma immediata. Si no ho fas, veuran que és un client desatès i per tant desestimaran anar al teu establiment. És imprescindible fer-ho i cada cop més els hotels tenen clar això. Molt bé, són les 5, ho deixem aquí, fem un quart d'hora de pausa i tornem després parlant de cultura. Gràcies.